Se'm sent bé? Hola, benvinguts a l'empresa municipal mixta d'aigües de Tarragona. Bé, jo soc Jordi Fortuny, soc el president de la companyia i us dono la benvinguda en aquesta empresa. Aquesta empresa és mixta, això vol dir que és una empresa que és municipal, és dels ciutadans de Tarragona, però a més està associada amb una empresa que es diu Sorea i que és una multinacional de l'aigua i forma part doncs, d'aquesta comunitat que és l'aigua. Bé, i aquí el que fem doncs, és subministrar l'aigua a Tarragona. Subministrar l'aigua a Tarragona, però a més tractar-la, fer tot el tema doncs, en part de captació, tractar-la, subministrar i després també ens encarreguem de l'aigua que surt de les vostres cases, de les cases dels tarragonins i passa per les clavegueres i arriba el que és la depuradora. Per tant, el que fem en aquesta companyia no tan sols és subministrar, sinó també fer el tractament. I per tant fem el cicle total de l'aigua. A partir d'aquí, ja amb l'aigua que ens sobra o que surt de la depuradora, doncs s'aprofita per altres coses. Bé, benvinguts. Esteu aquesta setmana celebrant la Setmana de la Ciència. La Setmana de la Ciència, sabeu per què la celebreu? A la setmana del 15 de novembre? No ho sabeu? Sempre és igual, sempre és a la setmana del 15 de novembre. Sabeu per què? Perquè és Sant Albert, i Sant Albert és el patró dels científics, i per això se celebra aquesta setmana. Això és una cosa que potser no ho sabíeu, però en tot cas ja us ho explico. Per això estem fent aquesta setmana, diguéssim, de portes obertes i col·laborant en tots els centres educatius i amb la ciutadania que vol arribar a conèixer aquesta empresa, que és una empresa de les més importants que tenim aquí a Tarragona. Bé, jo simplement donar-vos la benvinguda. Esteu en una sala que intenta representar doncs, diferents situacions en què es troba l'aigua. No, ens falta l'estat gasós. Els núvols, estan en estat gasós? Qui m'ho sap respondre, això? L'aigua dels núvols és gas? Sí o no? No, no és gas. L'aigua dels núvols és aigua líquida, que està en suspensió, però no està en estat gasós. De fet, l'estat gasós de l'aigua és el que tenim aquí. Ara aquí hi ha molècules d'aigua, però que és allò de la humitat relativa, no? Que tenim aquí unes certes molècules d'aigua en estat gasós, però no la veiem. Els núvols que es veuen, tot el que veiem, sí que és estat gasós. Això vol significar l'estat sòlid. Aquí unes molècules, bueno, més que res, l'estat líquid, són aquelles cortines, però i això també és estat líquid, no és estat gasós. Però bé, això, de totes formes, no us equivoqueu. Quan us parlin d'un núvol, sempre està en estat líquid, el núvol, perquè si no, a vegades sòlid. Si està molt amunt, fa fred. Quan aneu amb avió i veieu aquells cristalls que es posen damunt de l'ala, és que, evidentment, és estat sòlid el que es troba allí. Bé, benvinguts. Hi ha gent del Pere Martell. Ja comenceu a treballar amb tot el que és, sou de la gent que treballarà el tema de l'aigua, del cicle formatiu de l'aigua, de la gestió de l'aigua. Ja heu de preparar el treball de recerca, que sabeu que heu de fer un treball de recerca, heu de començar a rumiar què heu de fer. Després tenim gent també m'han dit, del Pons i Cars. De quin curs sou? Primer debat. Aviat heu de començar el treball de recerca. Començar el treball de recerca perquè al gener de l'any que ve heu de presentar el treball de recerca. Per tant, heu de preparar ja i començar a preparar. I penseu que els temes relacionats amb l'aigua són treballs de recerca molt, molt, molt interessants, molt interessants. I després tenim també doncs, persones que ens han vingut a veure en aquesta empresa i que estan interessats en les coses que esteu aquí. Bé, benvinguts a tots. Espero que gaudiu d'aquesta trobada i que cada vegada conegueu millor
l'empresa d'aquesta empresa d'aigua. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. Benvinguts els presents aquí i els que esteu també en streaming. Crec que en streaming tenim gent de la casa que ens està també mirant. El que farem serà aterrar aquesta jornada amb aspectes una mica concrets. Parlarem una miqueta de vincular la ciència a la vessant d'innovació i tecnologia. Veureu que parlarem una miqueta d'això. També aprofitarem per posar de relleu un altre dels tòpics que ara estan de moda, com és els aspectes d'economia circular i canvi climàtic. Posarem alguns dels exemples. I també parlarem una mica de dos aspectes més. Un seria una mica la salut de les persones, com la ciència ens pot ajudar en això. Veurem algun cas en què farem pràctiques, per exemple, amb microscopia. I també parlarem en un moment o altre de la jornada d'aspectes de resiliència, que és una paraula que està més tard de moda. En el fons vol dir com poder perdurar a les adversitats, a canvis, a situacions d'emergència, etc. Per tant, aquests serien una miqueta les línies mestres de tota la jornada. El que farem serà, després d'aquestes petites xerrades que anem fent aquí, visitar el que nosaltres en diem el Camí de l'Aigua, és justament aquest edifici que veieu aquí al costat, on es fa, diguem-ne, es mostra una miqueta la història i, per tant, també com en el passat la gent intentava aconseguir fer arribar l'aigua a la ciutat. Hi ha molta ciència, molta tecnologia, molta hidràulica. Veureu una miqueta la història i acabareu en el centre de telecomandament, en el centre de control, on veureu com aquesta tecnologia és avui en dia, d'aquesta manera que tenim de monitoritzar la qualitat de l'aigua els 7 dies a la setmana, les 24 hores al dia. Seria una miqueta l'últim estadi de l'exposició que farem aquí. Si el temps ens acompanya i no plou, crec que també podríem arribar-nos a uns, jo que sé, 5 minuts d'aquí a peu o potser menys. Hi ha el dipòsit de l'Oliva, que és un dipòsit que val la pena visitar. És realment una obra d'enginyeria que deu tenir ja més d'un segle, i que el que fa és recollir aigües d'una mina que ja venia de l'època de la Il·lustració, de finals del 18, que també aprofitava el traçat d'una mina antiga romana, és a dir, que la tecnologia l'hem anat aprofitant segle rere segle i en aquest cas arriba en el dipòsit de l'Oliva, que és un dipòsit realment bonic de veure. Jo em sembla que amb això dono una mica per acabar la introducció i, per tant, si jo no vaig errat, ara em toca donar la paraula al Joan Bové, que el tenim en el laboratori, el tenim connectat a distància i és el que us farà una miqueta l'exposició de tots els aspectes vinculats al control microscòpic. Una de les vessants que tenim és que fem molt de control microscòpic i llavors el que farà serà posar-vos mostres en el microscopi i podreu veure com es veuen, no sé si a 100, 500, a 1.000 augments, el que digui el Joan, i amb diferents tècniques. Molt bé, Joan, endavant quan vulguis. Moltes gràcies, Daniel. Bon dia a tots. Primer, se m'escolta bé? Espero que sí. Benvinguts al laboratori de Matsa, concretament a la sala de biologia, des d'on farem aquesta xerrada per presentar el microscopi. Tinc dubtes de si realment em podeu escoltar correctament. Bé, segueixo. Bé, com us comentava, estem aquí al laboratori de Matsa, a la sala de biologia. Perdona, Joan, se te sent perfectament, Gràcies. Gràcies, Àlex, perdona. Reemprem la xerrada. El que veurem és un microscopi òptic vertical, motoritzat i de fluorescència, amb un software d'anàlisi d'imatge incorporat del fabricant alemany Leica, concretament és el model DM6B. Abans de res, deixeu-me agrair l'esforç que ha fet el Departament d'Informàtica per fer possible aquesta connexió en streaming, especialment al Macín i a l'Àlex per les seves idees i les solucions tècniques. Ens era impossible traslladar el microscopi fora del laboratori, per això hem hagut de buscar una solució alternativa.
Bé, de forma molt ràpida, abans de passar al microscopi, deixeu-me explicar-vos els motius que ens han impulsat a adquirir un equip com aquest. Un primer motiu és ampliar el ventall d'observacions microscòpiques que fem actualment al laboratori. Fa més de 20 anys que Imatsa disposa d'un microscopi òptic vertical de la marca Olympus, amb un sistema òptic molt bo, per això encara l'estem utilitzant, però aquest equip tenia una sèrie de mancances que ens impedien fer analítiques que són d'interès avui en dia. Cada cop sentim a parlar més en els mitjans de comunicació de protozous, microplàstics, etc. Llavors, amb aquest microscopi antic no ho podíem fer. Un altre motiu que ens ha portat a adquirir aquest microscopi és la pròpia salut de l'analista, la pròpia salut visual. El fet d'observar mostres pel microscopi antic a través dels oculars fatiga molt la vista. Pensem que és un feix de llum que et ve directe als ulls. Al cap d'unes hores d'observació realment acabes amb mal d'ulls. Llavors, l'opció que ens dona aquest microscopi automatitzat és fer recomptes automàtics, per tant ja redueix el nombre d'hores que estàs mirant pels oculars, o bé inclús fer recomptes mirant la pantalla. I finalment, un tercer motiu és facilitar l'accés de més analistes a realitzar les observacions microscòpiques. Amb l'anterior equip, quan volies canviar d'una tècnica d'observació a una altra, havies de canviar filtres, havies de canviar anells de fases. No era fàcil aprendre aquestes combinacions. Amb aquest nou microscopi, només seleccionant la tècnica que vols utilitzar, ell de forma automàtica ja col·loca tots els elements necessaris per poder veure la mostra correctament. D'aquesta manera es facilita molt el seu ús rutinari. Amb aquest equip pretenem ampliar el ventall d'anàlisis microscòpiques que pot oferir el laboratori, sobretot pel que fa a mostres del cicle integral de l'aigua, que aquí a Tarragona, com ja sabeu, gestiona Imatsa. Alguns dels paràmetres que ja estem posant en marxa i d'altres que tenim en perspectiva de posar-los en un futur breu poden ser detecció i quantificació ràpida de la càrrega bacteriana d'una mostra, per exemple, d'una aigua continental, d'una mostra d'un pou, d'un riu, o bé també d'aigües residuals, com poden ser mostres del clavegueram o d'aigua regenerada. També es permet fer una avaluació molt ràpida i objectiva de l'ecosistema d'un reactor biològic, d'un èter com qualsevol dels que també porta Imatsa. A més, podem buscar també diferents tipus de paràsits, com poden ser Giardia i Cryptosporidium en aigües de piscina, o bé ous d'almins en mostres d'aigua regenerada. I finalment, una aplicació que també tenim intenció de posar en marxa en breu seria el recompte i la classificació automàtica de microplàstics segons la seva morfologia, per exemple, en mostres d'aigua de mar, etc. Bé, és un equip que de ben segur es convertirà en una eina important dins del laboratori i que contribuirà a un control més ampli de la qualitat de l'aigua. Per anar, si us sembla bé, per anar així una miqueta ràpid, us passo a descriure l'equip. Ara agafaré la càmera, us demano disculpes si al moure-la aquesta tremola massa i la imatge mareja una mica. Ja sabeu que són coses de l'edat i el pols cada vegada tremola més. Ens acostarem a l'equip. Aquest és el microscopi. Té diverses parts. Tenim la unitat de control, que podem veure aquí, el que és el microscopi pròpiament dit, i finalment el PC amb el software d'anàlisi d'imatge. El fet d'incorporar un software d'anàlisi d'imatge és una de les claus d'aquest microscopi. Us comento molt breument les parts del microscopi. Començarem per baix, pel que s'anomena el peu del microscopi. Aquí el que destaca més és aquesta pantalla tàctil que ens permet maniobrar el microscopi en totes les seves vessants, des de canviar
objectius, o bé canviar les tècniques d'observació, ja siguin de camp clar, fluorescència, etc. Si seguim el camí òptic que fa la llum quan surt de la làmpada, doncs fa un camí de baix cap a dalt. Trobaríem primer el diafragma, que és com un diafragma que podem trobar en càmeres de fotografia. És un diafragma motoritzat que obre més o menys el pas de llum cap a la mostra. Si seguim pujant, tenim aquí una espècie de caixa negra que s'anomena condensador. En aquest condensador el que tenim és tota una sèrie d'elements que ens permeten canviar la tècnica d'observació de la mostra, ja sigui en camp clar, contrast de fases, camp fosc. En funció de la naturalesa de la mostra i de l'espècimen que volem observar, utilitzarem una tècnica o una altra. Damunt del condensador tenim també un dels elements claus d'aquest microscopi, que és la platina. És la superfície on col·loquem la mostra que volem observar. En aquest microscopi és una platina motoritzada. Això vol dir que es pot moure amb moviments molt precisos que li envia el software d'anàlisi d'imatge i, a més, permet també localitzar punts d'una mostra que siguin d'interès. Seguim pujant, trobem el que s'anomena el revòlver. Al revòlver hi tenim enroscats els objectius, que són com els objectius fixes d'una càmera rèflex. El fet d'anar canviant d'objectiu ens permetrà anar fent zoom en la mostra i veure el bacteri o el fong que vulguem observar cada vegada més gran. En el nostre cas, tenim un revòlver amb 7 objectius. Tenim l'objectiu de 1.25, tenim l'objectiu de 5 augments. Com veieu, estan totalment automatitzats. Tu el pots escollir en la pantalla tàctil i ell va configurant cada un dels objectius. Es va col·locant, ajusta la distància d'enfoc i tens la mostra enfocada. L'objectiu, diguéssim, la joia de la corona és l'objectiu de 100, que és un objectiu molt lluminós i que ens permet veure detalls de bacteris que fins ara no aconseguíem veure. Seguim pujant en el microscopi i finalment tenim el capçal, que és on localitzem els oculars. I a dalt de tot tenim també dues càmeres. Aquestes dues càmeres, una és en color i l'altra és una càmera en blanc i negre que és més sensible i que ens ajudarà a visualitzar mostres de fluorescència. Parlant de la fluorescència té un sistema que és diferent al que hem vist fins ara. Té una font d'il·luminació aquí al darrere. No sé si la podeu veure, això d'aquí. Entra la llum, el feix de llum per aquest tub. Aquí al davant tenim una caixa on es localitzen els filtres de fluorescència. Estan aquí dins. I la llum, en lloc d'anar de baix cap dalt, el que fa la llum és incidir per sobre de la mostra. La mostra conté sondes fluorescents que el que fan és emetre llum que torna a pujar per l'objectiu i ens arriba a nosaltres a l'ocular. Aquest seria una mica l'esquema molt bàsic d'aquest microscopi. Ara ens tocaria parlar del software d'anàlisi d'imatge, però quasi que prefereixo, si us sembla bé, posar una mostra i veure com treballa aquest software juntament amb el microscopi, com estan sincronitzats. Posarem una mostra. Aquesta mostra és una mostra d'un fang actiu, de l'aigua d'un reactor biològic. Hem posat, no sé si ho veureu, hem posat una gota de fang actiu en aquesta mica
de rectangle de vidre, aquí es veu, que és un portaobjectes. Llavors, aquí hi ha una gota de fang actiu, la col·locarem en la platina del microscopi. D'acord? No sé si ja podeu veure la imatge que es genera. Li podem dir que ens faci un enfoc automàtic. El microscopi ara buscarà el millor pla per ajustar l'enfoc. I llavors, perquè veiem com treballa el microscopi, el que farem serà, de forma molt ràpida, dir-li que ens faci un mapa d'aquesta mostra. Per anar més ràpid, li direm que es faci un mapa en espiral i ara veurem com espero que ho pugueu veure, es va generant la foto, que serà una foto mosaic, composició de cada una de les fotos que està fent ara el microscopi mentre es va movent la platina. Ara us enfocaré la platina. No sé si podeu apreciar com es va desplaçant el portaobjectes per damunt de la superfície. D'aquesta manera, de forma molt precisa, el microscopi va agafant captures d'imatge. En aquest cas estem en camp clar, estem utilitzant l'objectiu de 10. Abans no he comentat, els oculars també tenen una lent d'augment. Acostuma a ser també de 10 per. Per tant, si estem utilitzant l'objectiu de 10 augments, pels 10 dels oculars, en total estem visualitzant la mostra a 100 augments. Com veieu, la mostra o la foto, la macrofoto, es va anant elaborant a mesura que es va desplaçant el microscopi. Podríem deixar-la que vagi fins al final, fins al número de camps que té programat. Si de cas la pararem aquí mateix. D'acord? I què ens ha generat? Ens ha generat una macrofoto de cada una de les fotos individuals. En total, hem fet, amb aquests escassos 2 minuts que l'hem posat en marxa, 169 imatges. Aquesta imatge la podem acostar, la podem moure, podem identificar si hi ha algun tipus de protozou, com és aquest cas, que hi ha una teca meva, però, si us hi fixeu, encara ens queden aquí les divisions entre foto i foto que no fa que la foto sigui bona. El que farem serà dir-li al software que això ens ho arregli. Llavors, salvem primer i ens n'anem amb la següent pestanya per dir-li al software que això ens ho arregli. Clar, amb aquesta macrofoto obtenim molta informació. Penseu que tenim la informació de quasi 170 imatges. Fins ara, quan havíem de documentar una mostra de fang actiu, ens fixàvem en 4 o 5 imatges, que són les que afegíem a l'informe. En aquest cas, estem treballant amb una imatge fruit de 170 imatges. Una comparació així, una mica per anar per casa, és el fet que si algú volgués estudiar un bosc, doncs que fes foto a 4 arbres o bé tingués l'opció, com ara veiem, de fer la foto de tot el bosc i poder moure's per tots els arbres i poder identificar inclús filaments, mides, etc. Però, a més d'aquesta foto, que per si ja és una gran quantitat d'informació, el software ens permet anar una miqueta més enllà. I seria dir-li que ens analitzi aquesta macrofoto. Aquí és on intervé realment tot el potencial del software d'anàlisi d'imatge. Nosaltres ja tenim preparada una rutina que hem entrat prèviament perquè el software pugui reconèixer cada una de les partícules, en aquest cas són els flòculs
que s'encarreguen de la depuració de l'aigua residual, i li anem a dir que executi aquesta rutina. Ell ara començarà a aplicar una sèrie de filtres per facilitar, evidentment, el comptatge. Aplicarà també una àrea específica de comptatge i és el que al final ens donarà com a resultat l'anàlisi d'aquesta macrofoto. Pensem el que es comentava, és una foto fruit de 170 fotos, té una mida del voltant de 2-3 gigas. Està encara no acabat, està acabant de pensar. Ens està començant a generar ja les imatges. Aquí tenim diferents passos, no sé si ho podeu veure, a la banda esquerra del software, que ens permeten afinar més aquest recompte. El fet de manipular tanta imatge, tant de volum de dades, fa que a vegades sigui una mica lent. A veure si al final pot mostrar l'anàlisi. Sembla que se'ns assisteix. Encara està pensant. Bé, si us sembla, perquè veig que li costa, ho farem pas per pas. A veure si em deixa, perquè veig que no. Tornem a dir-li, perdoneu, disculpeu, són coses del directe. Li tornem a dir que ens agafi la imatge correctament, que la tenim aquí, que l'hem salvat abans. Aquesta és la nostra imatge de treball. I li diem que ens l'agafi. Amb la rutina que ja hem creat, li diem que ens l'analitzi. A veure si aquesta vegada ens fa l'anàlisi complet. Què més podem fer amb aquest software d'anàlisi d'imatge? Doncs, per exemple, fer recomptes de partícules fluorescents, que després veurem en el vídeo alguna imatge. També podem fer experiments deixant la mostra posada tipus timelapse i veure com es va comportant un determinat microorganisme. Bé, ara sí que ja ens ha acabat de fer l'analítica. Llavors, si us hi fixeu, tenim una foto final, que és, ens ha agafat tots els flòculs que hem vist al principi, aquells flocs que vèiem en la primera imatge, i ens els ha comptat un per un. Els ha mesurat, de fet té una gran quantitat de paràmetres de mesura, i ens els ha marcat amb color en funció del seu diàmetre, que és la classificació que més interessa en aquest cas, veure quants flocs tens. Doncs bé, us comentaré una mica un vídeo que hem fet amb diverses seqüències del microscopi. Anirem comentant sobre la marxa. Aquí veiem primer de tot una bactèria filamentosa. Això es tracta d'una mostra que està treta d'un reactor biològic, un fan actiu, i aquest és un dels filaments de les bactèries filamentoses, que s'anomena Vegetoa, que trobem habitualment o podem trobar en aquest tipus de mostres. Té la característica d'emmagatzemar grànuls de sofre en el seu interior
I aquests grànuls, amb l'òptica de contrast de fases, es veuen molt brillants. De fet, semblen com a llums de Nadal, no? Trobem també altres filaments, com poden ser nocardioformes, veiem quan és mòbil. Aquest és un altre vídeo que mostra la capacitat del microscopi de poder fer fotos en l'eix Z, en l'eix vertical. Això què permet? Permet visualitzar partícules, o en aquest cas una diatomea, a diferents alçades, unir totes les imatges i poder fer-te una idea de com és en 3D aquest tipus de partícules. El mateix hem fet aquí amb un ou de tènia, o bé de solitària, també és coneguda com a solitària, és un ou del mint, i aquí el que destaca és el seu nucli hexagonal, que és típic d'aquest ou del mint. Passem ara a la meva, amb els seus moviments característics de pseudòpodes. També és una mostra de fang actiu. Aquí tenim un microorganisme una miqueta superior. Es tracta d'un copèpode. Normalment té uns moviments molt ràpids. És raro trobar el quiet, a veure que de seguida ja se'n va. Tenim aquí un altre protozou, un protozou ciliat reptant, també espiroquetes. Una altra mostra de fang actiu, on podem veure protozous ciliats sèssils, que normalment són bons indicadors de depuració. Aquí se'ns cola un metazou, que està per aquí nedant. Aquí tenim un nematode. Un nematode també podem trobar mostres de fang actiu. Llavors, ara aquí entraríem ja amb la fluorescència, que és el que m'hagués agradat de poder-vos ensenyar aquí en el microscopi. Aquesta és una imatge que seria, per exemple, per estudiar la càrrega bacteriana d'una mostra. La tinció que es fa en aquest sistema utilitza dos tipus de fluorocroms, que són les sondes que emeten la llum fluorescent. Una és de color verd, que indicaria les cèl·lules que estan vives, i un altre fluorocrom de color vermell, que indicaria les cèl·lules que estan mortes. Aquest sistema de tinció el podem aplicar també no només en bacteris, sinó també en mostres, com la que vèiem abans, de fang activat. Aquí tenim una sèrie de flòculs, que són com boles de bacteris. Fixeu-vos en l'escala. L'escala, aquesta línia d'aquí, és 1 mil·límetre. Aquest mil·límetre, penseu que és la divisió que té un regle qualsevol, doncs totes les estructures que estem analitzant són inferiors a 1 mil·límetre. Si en aquesta mostra li apliquem la fluorescència, en aquest cas de cèl·lules vives, podem veure el conjunt de cèl·lules vives, i aquí, en vermell, el conjunt de cèl·lules mortes. Però la gràcia està en superposar les dues imatges. Quan les superposem, podem veure, per exemple, que a l'interior del flòcul, que és on arriba menys nutrients, menys oxigen als bacteris, aquests estan més malmesos. En canvi, la perifèria flocular estan els bacteris més vius, tenen més accés als nutrients de la mostra. Si el que fem és acostar-nos en aquest flòcul, ara fixeu-vos que ja no estem a 1 mil·límetre, sinó que estem a 25 micròmetres. A 25 micròmetres és com si agaféssim el mil·límetre, aquest mil·límetre el dividim en 40 parts, cada una d'aquestes parts serien 25 micròmetres. Doncs aquí hem fet la tinció, ens hem acostat, veiem també el conjunt de bactèries vives, el conjunt de bactèries mortes, algun filament també que té bactèries mortes. Si agafem aquestes dues imatges i les superposem, doncs podem obtenir imatges tan xules com aquesta. Són imatges molt vistoses on t'ajuden primer a fer-te una idea de l'estructura tridimensional que tenen aquestes formacions, aquests flòculs, i també a veure més o menys quin tant per cent o com estan les cèl·lules bacterianes vives o mortes. I bé, finalment us voldria... no només aquests tints, aquests fluorocroms, no només ens permeten tenir bacteris i filaments, sinó que també ens permeten tenir
protozous, com els que hem vist anteriorment. Fixeu-vos que aquí el que queda més tenyit és l'interior, aquesta forma de C així, que és el nucli dels protozous. I una tinció més específica, que també hem comentat abans, és la tinció de giàrdies i cryptosporidium, de quistes de giàrdies i oquis de cryptosporidium. Això és una tinció on s'utilitzen sondes que s'enganxen només en aquests microorganismes i, per tant, ens els potencien la intensitat lumínica quan els mirem pel microscopi. Estem parlant de partícules d'unes 5 micres, d'acord? Que podem veure fàcilment amb la fluorescència. I finalment us volia explicar aquesta imatge. Aquesta imatge és una imatge que és impossible d'aconseguir amb un microscopi que no sigui com aquest, amb els microscopis convencionals o com el que teníem nosaltres fins ara. És impossible obtenir una imatge on tots els elements, tots els filaments, els bacteris de la imatge estiguin tots enfocats. Normalment penseu que això és una estructura tridimensional, els filaments van cap enrere, els bacteris estan més amunt, més avall, per tant és impossible amb un sol pla enfocar-ho tot. En canvi, aquest microscopi té un sistema que es diu màxima projecció, que el que fa és te fa fotos en diferents plans de l'eix vertical i de cada foto agafa els elements que estan enfocats. Al final, agafant tots aquests elements enfocats, els combina i treu una foto final que representa tota la mostra enfocada. Però no només això, a partir també d'aquest paquet de fotos en l'eix Z ens permet fer una visualització en 3D de l'estructura folcular. Fins ara això era difícil d'assimilar-ho, no? Els flòculs sempre els veiem plans, veiem una foto plana. Ara ja podem començar a veure tota aquesta maranya de filaments i de bacteris que conformen el flòcul. Bé, fins aquí el vídeo. Bé, si algú té alguna pregunta relacionada amb el que hem vist, sisplau, intentarem contestar-les. Em sentiu ara? Sí, jo et sento bé. Molt bé. Què heu sentit la pregunta? He sentit la paraula fang actiu. Bé, la pregunta que us feia era si sabíeu el que era el fang actiu, perquè se n'ha comentat molt aquí. El fang actiu són els microbis, microorganismes, que són els responsables de la depuració d'aigua. Nosaltres, quan tenim aigua residual, qualsevol empresa, el que fa és que fica l'aigua residual dintre d'una depuradora, dintre d'uns tancs que contenen bacteris. Aquests bacteris, tots els microorganismes que n'hi ha dintre del reactor se diuen fang actius. Per nosaltres és molt interessant saber com està de vius, com està la seva estructura i, per tant, la utilitat d'aquest microscopi és la que ens permet a nosaltres saber l'estat de salut de tots aquests bacteris. Sí? Ara sí? Han sortit aquí altres paraules com giàrdia, ous de nemàtode. Sabeu què són? No. Bueno, present dintre de l'aigua, que no només dintre de l'aigua residual, poden haver-hi determinats microorganismes. I alguns d'aquests podrien ser patògens per nosaltres. En el cas dels paràsits, això són paràsits ous, de giàrdia o de nemàtode, són ous que poden eclosionar en algun moment i deixar anar els típics cucs, sabeu els cucs? I per nosaltres també és molt important determinar la presència d'aquests cucs en l'aigua, en aquest cas normalment reciclada, per evitar la seva presència i contacte amb humans. D'acord? Bé, doncs si no hi ha cap més pregunta, només em queda presentar el meu company Toni Oliver, company i veí, llicenciat en Biologia i responsable de la secció de Microbiologia del Laboratori d'EMATSA, que us parlarà del projecte Nereus on ha participat EMATSA. Moltes gràcies i moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Bona tarda. Aviam, soc Antoni Oliver, com ha dit el Joan. Treballo, ha dit veí perquè treballo al seu costat i també visc al seu costat per circumstàncies de la vida.
Casualitats. Intentaré ser breu, no sé com porteu l'atenció, si aneu ja una miqueta a la baixa o encara us queden forces. I tal com ha fet a la introducció el president, doncs, m'he adonat que igual la xerrada que jo us faig no és molt totxo, sinó que us pot servir com a pràctica, com coneixements pràctics, per si heu de fer aquests treballs que teniu pendents ara de ciències. No? Llavors, aquesta informació, el que us vaig explicar és un projecte en el que hem participat que té a veure amb unes qüestions que són ara d'actualitat, que és la reutilització de les aigües depurades. Hem començat aquí, ha sortit el tema de les canvi climàtic, la pressió demogràfica, humana, etc. I tot això doncs, és una cosa que va fent a poc i cada vegada ens anem enfrontant més clarament amb uns problemes que de moment sembla que no hi ha gaire solució, però s'estan posant remeis. Llavors, un dels remeis per la carestia de l'aigua, no tenim aigua per què? Doncs perquè, per una banda, el canvi climàtic fa que aquests recursos siguin irregulars, hi ha llocs que no plou, hi ha unes sequeres bastant importants, i per altra banda, cada vegada hi ha més població i aquesta població doncs, té unes necessitats d'aigua i això genera un dèficit. Una solució per a aquest dèficit seria agafar i reutilitzar l'aigua. És a dir, en comptes de buscar més aigua, perquè no en trobarem per molt que busquem, i a la que hi ha al planeta, doncs el que podríem fer és l'aigua que llancem, la netegem amb les depuradores i el que surt de la depuradora doncs ho fem servir. Llavors, aquesta aigua que surt no és igual que l'aigua que entra. Per tant, la reutilització té uns riscos associats. Encara no sabem exactament quins són aquests riscos, perquè estem tot començant amb aquest procés i la Unió Europea, per exemple, doncs, ha dit anem a mirar de posar diners, muntar uns equips d'investigació i aquests equips d'investigació que estudiïn l'aigua aquesta que surt de les depuradores i ens diguin si la podem fer servir, no la podem fer servir i si la podem fer servir, què ens pot passar. Un dels riscos que han trobat és que hi ha bacteris resistents als antibiòtics amb aquesta aigua. Estan sortint un munt de coses interessants. Per exemple, doncs, que hi ha que surt de tot. Tot el que tirem al lavabo no desapareix, sinó que surt i moltes vegades surt modificat. Llavors, totes les substàncies químiques que tirem pel lavabo, ara està de moda, per exemple, investigar estupefaents, estan sortint a saco, però també els antibiòtics que prenem també surten modificats. I aquests antibiòtics el que fan és que les bactèries que també porta l'aigua residual, que circula pels nostres claveguerams, estan adquirint resistència als antibiòtics, perquè com que estan nedant en un medi de cultiu on hi ha antibiòtics, doncs això està fent una selecció. Les bactèries que no tenen resistència a antibiòtics se moren i les bactèries que queden se van reproduint i les seves poblacions se van fent cada vegada més grans. Què provoca això? Doncs això provoca que aquestes bactèries, quan ens afecten i ens posen malalts, si ens donen el medicament no funciona. És una qüestió d'atzar, no? Que el medicament funcioni o no funcioni. Ara mateix estem amb uns 3.000 morts a l'any aquí a Espanya per aquesta situació. És a dir, els antibiòtics funcionen pitjor cada any perquè els bacteris que nosaltres estem entrant en contacte amb ells cada vegada són més resistents. I llavors ara hi ha a l'any 3.000 persones que els hi donen l'antibiòtic quan se posen malaltes i no li funcionarà i es moriran. És molt o poc? Bueno, ara mateix seria el triple de persones que moren en accidents de trànsit. Però mentre que el trànsit està estabilitzat o va a la baixa, aquesta resistència als bacteris, els morts que provoquen, van a l'alça. I no tenim més antibiòtics, perquè és un producte que és natural. Llavors, no sabem si aconseguirem aconseguir una altra substància que pugui curar-nos o que pugui matar els bacteris i mantenir el nivell de salut que tenim ara. Llavors, se va muntar un grup de treball que és amb un projecte que es diu Nereus, de la Unió Europea, en concret el grup de treball número 1,
i se van apuntar una sèrie de laboratoris, de centres d'investigació, en principi d'Europa, però després que es va ampliar a tot el món. I es va dir, anem a fer un estudi a veure quin problema suposa que a les aigües hi hagi antibiòtics. Anem a veure quantes bactèries entren a les depuradores i quantes bactèries surten a les depuradores. Llavors, després d'aquest estudi que va durar un any, amb aquests objectius, que era el que us he explicat, investigar aquests bacteris que entren, si són depurats o no són depurats, aquests bacteris que surten, si després quin risc provoquen entre la població i també en el medi ambient. Nosaltres vam participar en aquest estudi, es va fer a partir d'un mètode que ja tenim en servei per detectar bacteris i es va modificar una miqueta afegint un antibiòtic i vam fer, un plantejament era molt senzill, que era, miràvem quants bacteris entren a les depuradores, dels bacteris que entren, quin percentatge és resistent a antibiòtics i després quants bacteris surten de les depuradores i el mateix, quin percentatge està sortint. Després de fer tot l'estudi, es va veure, aquí estem nosaltres, que la majoria de les depuradores acaben amb el 90% dels bacteris que entren. Però hi ha algunes depuradores de les estudiades, aquestes que estan en vermell, que feien menys del 70. I fins i tot, en alguns moments de l'any, això és una diferència entre l'estudi prenent mostra a l'hivern i prenent mostra a l'estiu, es quedaven molt baixetes. Només retiraven el 20% dels bacteris. D'aquest 20% dels bacteris, les nostres xifres és que l'1% són resistents. Llavors, quan parlem en percentatges, no semblen números molt espectaculars, però si parlem en números totals, voldria dir que de cada 100 mil·litres d'aigua hi hauria uns 3.000 bacteris resistents als antibiòtics. I així està la situació. Aquesta crec que era la quarta. Després d'aquest estudi, s'està continuant ara ampliant l'estudi a el que serien quins són els gens que provoquen la resistència i mirar d'atacar aquests gens o de neutralitzar-los d'alguna manera perquè els bacteris no puguin desenvolupar la resistència. Això seria una forma de solventar el problema. I, he sigut breu perquè el temps estava limitat. Si ara teniu alguna pregunta, alguna curiositat, ho teniu tot molt clar, doncs donaria pas a la següent xerrada, que és el José Molina, que és el nostre director d'Enginyeria i d'Innovació, que us farà la següent xerrada. Hola, Tom. Com has dit, soc el José Molina, responsable d'Enginyeria. Benvinguts a aquesta jornada de la Setmana de la Ciència. I jo parlaré d'un projecte que des de fa anys a Matsa es troba desenvolupant diferents projectes innovadors i un d'ells és un projecte molt vinculat al control de la qualitat de l'aigua potable subministrada. Bé, primer de tot parla d'aigua de l'aixeta, aigua de qualitat. I dient en Matsa que l'aigua que subministren a l'aigua de l'aixeta té una molt bona qualitat. Ho diem nosaltres, i no únicament nosaltres, sinó la pròpia Organització Mundial de la Salut, perquè l'aigua de l'aixeta és l'aigua més controlada que hi ha. És a dir, té un control molt exhaustiu de la seva qualitat. Però abans d'entrar en més detalls, crec que és important fixar una mica els conceptes. Suposo que tothom sap el que és l'aigua potable, però no està de més repassar-lo. L'aigua potable és l'aigua apta per al consum humà i, per tant, és l'aigua que es pot consumir sense cap restricció per beure i per produir o preparar aliments i, òbviament, sense cap risc per a la salut. Com assegurem la potabilitat de l'aigua? La potabilitat de l'aigua s'assegura a través d'un control, com he dit, exhaustiu, mitjançant analítiques i controls i anàlisis de que asseguren que la seva qualitat i la manca de presència de microorganismes i productes químics no desitjables. Quins controls fem? Bé, es controlen des dels paràmetres
organolèptic o les característiques organolèptiques de l'aigua, que són bàsicament el color, el gust i l'olor, fins més de 30 paràmetres microbiològics, físics i químics. En EMATSA en concret analitzem al voltant de 25.000 paràmetres a l'any. És a dir, dels quals 5.000 paràmetres es troben vinculats al control del clor residual o el desinfectant present a la xarxa que assegura la seva potabilitat. I això, perquè us feu una idea, és molt més estricte que el que marca les normatives actuals, l'autoritat sanitària actual, que xifra al voltant de 15.000 en les analítiques que tindrien que fer. Per tant, a EMATSA estem pràcticament duplicant les analítiques obligatòries per llei. Bé, i ara faré un incís en una de les característiques que són les organolèptiques de l'aigua, perquè moltes vegades hi ha una associació entre el gust, les característiques organolèptiques de l'aigua, que he dit que són el color, el gust i l'olor, i la qualitat de l'aigua, i això no és cert. És a dir, l'aigua porta substàncies diluïdes i sals que li donen unes característiques concretes que no necessàriament són nocives. I, per tant, no s'ha de vincular el gust o l'olor de l'aigua en una manca de qualitat o una aigua no potable. I això mateix és el que diu l'Organització Mundial de la Salut, o al final per això l'Organització Mundial de la Salut diu que l'aigua és el producte alimentari més controlat del món. I aquesta és l'aigua que des de EMATSA subministrem a tots els nostres clients. Però bé, EMATSA tenim implantat també fa anys una política de millora contínua i per tant, no volem quedar-nos en aquest punt, sinó que el que volien és fer millorar el que és el control de la qualitat de l'aigua. I per això el que van fer és que ens van posar a treballar de manera que van veure que des de... Faig una mica d'història. Fa al voltant de 40 anys tothom pensava que la qualitat de l'aigua es mantenia inalterada des del punt de captació, en aquest cas millor des de les dipòsits on es feien els tractaments, fins al punt final de consum a les aixetes dels ciutadans. Però als anys 70, més o menys, van fer una sèrie d'estudis que demostraven o començaven a plantejar dubtes sobre la qualitat de l'aigua dins d'aquesta xarxa de distribució. És a dir, plantejaven o estudiaven que la qualitat de l'aigua es podia deteriorar al llarg del que és el traçat de les canonades de distribució per afectació dels microorganismes que hi ha a les parets de les canonades. Bé. I, per tant, aquests microorganismes que es troben a les parets de les canonades normalment es troben agrupats formant el que es coneix com a biofilm. I què és el biofilm? Bé, el biofilm és una pel·lícula, és una capa de llim formada per una matriu polimèrica extracel·lular on es troben els microorganismes com a bacteris formant una comunitat. Aquesta capa té una sèrie de mecanismes de formació, aquest biofilm, que es troba agrupada principalment a 4 fases. Primer tenim la fase d'adhesió, després tenim l'agrupació i formació o l'inici de la formació de la capa de llim que hem comentat abans, després tenim la fase de maduració i finalment la fase de creixement i dispersió. La capa d'adhesió és molt important a la paret de la canonada, que és on es produeix, òbviament, aquesta adhesió. Després, però, clar, els microorganismes que s'adhereixen a la paret de la canonada, penseu, han d'entrar, perquè si no, de manera així no es reprodueixen, sinó que directament han d'entrar i a partir que entren dins de la canonada produir la seva maduració, creixement, etc. I, per tant, és molt important controlar aquesta entrada de microorganismes dins de la canonada. Com es pot produir aquesta entrada?
Hi ha diferents possibilitats. L'aportació de l'aigua que vinguin dins de l'aigua bruta es tracta de les potabilitzadores, etc., però existeix la possibilitat de que una petita part, diguem, de microorganismes puguin, diguem, entrar dins de la canonada traspassant els sistemes de potabilització. I després l'altra principal opció o alternativa és els treballs de manteniment. No sé si heu vist alguna vegada treballar a un equip de matxa a la via pública fent alguna reparació i tot això, però per fer una reparació es modifiquen les condicions de funcionament de les canonades. És a dir, es tanca l'aigua i es buida. I de manera que hem d'evitar que es produeixin pressions negatives, perquè les pressions negatives poden produir l'entrada de contaminants des de fora, diguem, cap a dins de la canonada. Però a més de lo que és evitar la pressió negativa, que podria arribar inclús a trencar la canonada, és molt important en aquest treball de manteniment assegurar la neteja. És a dir, quan fem el treball de manteniment és inevitable que fang i brutícia pugui entrar dins de la canonada que es repara. Per això, si veieu un equip de matxa treballant en una reparació, quan finalitza el treball de reparació, s'aïlla el tram, s'omple d'aigua, es clora i es buida i s'assegura, es fa una mostra i s'assegura que el que és el tram de canonada reparada es troba totalment net. I això és un dels principals motius que es fa així per evitar precisament la formació, l'entrada de microorganismes que puguin facilitar la formació de biofilm. Bé, a més de que els microorganismes entrin, diguem, a la canonada i formin el biofilm, hi ha diferents factors que ajuden al seu desenvolupament. Aquests factors són principalment el temps de residència, és a dir, la velocitat de l'aigua. Una velocitat de l'aigua baixa o nul·la afavoreix la seva formació. Després, la temperatura. Aquest punt és també important i per això, però realment que les canonades d'aigua vagin soterrades tenen altres motius, però el fet d'anar soterrades, les canonades asseguren una temperatura constant i que no es produeixen alteracions entre l'hivern i l'estiu. I aquestes alteracions hivern i estiu, en una canonada que estigués de manera superficial, a l'hivern sí que tindrà una temperatura relativament baixa, però a l'estiu pujaria moltíssim la temperatura i, per tant, afavoreixeria la formació d'aquest biofilm. I després la manca de desinfectant. És a dir, com he dit abans, les canonades, el que són els dipòsits de capçalera, tota la xarxa de distribució, l'aigua es desinfecta i es distribueix. I, per tant, si el desinfectant és nul o en una concentració molt baixa, també afavoreix la formació d'aquest biofilm. A més d'aquests paràmetres, hi ha altres orígens, com pot ser el propi material de la canonada o la procedència de l'aigua bruta. No és el mateix fer servir una aigua d'un pou, una captació, que fer servir l'aigua millor del riu, una aigua superficial que té unes característiques fisicoquímiques, microbiològiques, etc., totalment diferents. I per què fem tot això? Fem perquè el biofilm, el que he comentat abans, pot provocar una alteració de la qualitat microbiològica, fisicoquímica i organolèptica de l'aigua i, a més, també pot produir danys en les instal·lacions, com pot ser en el cas d'una corrosió, en el cas de canonades metàl·liques, etc. Bé, i per tot això que he comentat com a introducció, és el motiu per al que neix el projecte Oblight. El projecte Oblight és un projecte d'investigació que subvencionat per el Ministeri d'Indústria, Economia i Competitivitat i que busca el desenvolupament d'un sensor òptic per la detecció i mesura de la capa de biofilm que es produeix a les canonades. És un projecte que va començar l'any 2016 i que té una durada prevista de 3 anys, és a dir, que finalitza ara a desembre de 2019. És un projecte de col·laboració i, per tant, EMATSA ha treballat i treballa de manera conjunta amb Aigües de Sabadell, l'Institut de Microelectrònica de Barcelona, que depèn del Centre Superior d'Investigacions Científiques, i la Universitat Autònoma de Barcelona. El projecte es troba organitzat en 3 fases diferents. Per una banda, el disseny i la fabricació del sensor, que serien les 2 primeres fases, i després la validació del sensor, que es faria en una planta pilot i que directament seria l'última fase del projecte. Bé, la detecció de la fase de desenvolupament del sensor, la part més important probablement d'aquest sensor és que es basa en una tecnologia òptica
I, per tant, és una tecnologia que té una sèrie d'avantatges respecte als sistemes tradicionals o els mètodes tradicionals de mesura del biofilm. Com és que és menys invasiva, que està lluny de la influència de factors ambientals com temperatura i conductivitat, que és molt important per el fi del projecte o la finalitat del projecte, que és molt fàcilment miniaturitzable i és també molt més sensible que els mètodes electroquímics. Això és una fotografia del que seria el sensor. Perquè us feu una idea, això és una peça de llautó, una peça roscada, de 50 mil·límetres, és a dir, 5 centímetres. Per tant, estem parlant d'un sensor d'una mida molt relativament petita. I l'altra fotografia és la planta pilot que es va fer a les instal·lacions de Matsa laboratori i que l'idea de la planta pilot era la prova, diguem, del sensor i assegurar tant en diferents introduir diferents aigües, és a dir, aigües amb diferents característiques microbiològiques, fisicoquímiques, per provocar diferents graus de formació del biofilm i així tenir una validació de l'equip molt exacta o molt precisa. Un altre tema també que es va fer a la planta pilot, a més de caracteritzar les diferents tipologies d'aigua, és també fer una prova de pressió per assegurar que l'equip, que sembla relativament fràgil, aguanti totes les pressions que ha de tenir la xarxa o que té la xarxa per poder subministrar l'aigua potable. D'acord? Per tant, aquest projecte, que finalitza ara aquest desembre de 2000 any, ha finalitzat en relatiu èxit perquè s'ha aconseguit fabricar el prototip que, segons ens comenten les empreses que normalment treballen en aquesta línia de subvencions, la majoria d'aquests projectes mai finalitzen en un prototip fabricat, sinó que es queden a mitges i en aquest cas crec que veiem que és un èxit perquè hem aconseguit aquesta fabricació del prototip i no sols la fabricació, sinó poder fer les proves a planta pilot en èxit. Com a conclusió, objectiu principal de l'Applied, crec que és molt important també remarcar que el sensor el que busca és obtenir, diguem, el que hem dit, la mesura de la formació del biofilm per poder fer una detecció precoç. I per què és important fer una detecció precoç? Perquè al final, també en el llarg dels anys, el que s'ha demostrat és que l'acció del desinfectant és molt més efectiva quan tens les primeres fases de desenvolupament del biofilm que quan el biofilm ja es troba desenvolupat, on l'acció del desinfectant és menys efectiva. Per tant, el disposar d'una eina que et doni una informació de que està començant a formar-se el biofilm és molt útil per poder activar les tasques de manteniment associades a la seva eliminació, que bàsicament són generar un esforç. Podeu imaginar la canonada que funciona tot en una velocitat constant i això facilita la formació del biofilm. Una de les mesures per poder eliminar aquesta pel·lícula que es forma seria incrementar la velocitat. Al incrementar la velocitat generes un efecte tallant, un efecte de tall, d'alguna manera, i provoques el despreniment de la fase de biofilm. Altra acció també pot ser una hiperdesinfecció, si és con clor, una hipercloració. Un dels problemes que té les actuacions de manteniment per a l'eliminació del biofilm és que sí o sí has de deixar sense servei la canonada. No es pot mantenir. Hi ha altres actuacions que sí que es pot o sí que es poden, però en aquest cas, per a l'eliminació del biofilm, no es pot mantenir canonada en servei i fer els treballs d'eliminació. I un dels sistemes també recentment que ha sortit és l'icepigging, que és un sistema també molt novedós que s'ha fet servir aquí a Tarragona i curiós perquè el que fa és que introdueix gel granissat dins de la canonada i el que hi provoca el moviment d'aquest gel granissat perquè hi arrossega tot el que és la capa de biofilm i s'extrau, diguem, en un punt final tot el que és el gel en tota la barreja del biofilm arrossegat. I en això, més o menys, ja està explicat el projecte de l'Applied. No sé si teniu algun dubte. Ha quedat tot clar? Dubto que hagi quedat tot clar, perquè he anat una mica ràpid, sobretot per el tema de que anem una mica justos de termini, de temps. Però si teniu algun dubte, segur que uns minuts per aclarir algun dubte tenim, no? Sí? Doncs ara passo la paraula a l'Agustí García Pons,
que és el responsable d'operacions de Matsa i que us parlarà del projecte en aigua, que és un projecte sobretot de millora, d'aplicació d'energies renovables a la gestió del cicle integral. Hola, bon dia a tothom. Soc Agustí García Pons, responsable d'operacions de Matsa. Bàsicament nosaltres portem la gestió del dia a dia d'aigua potable i clavegram. M'ha tocat explicar-vos un projecte que s'anomena En Aigua. De fet, baix aquest nom s'amaguen diversos projectes que jo he dividit en dues parts. Un és la generació d'energies renovables i l'altra la substitució de la flota de vehicles de Matsa, del Departament d'Operacions, que actualment són de combustible fòssil, a vehicles elèctrics. En quant a la generació d'energia renovable, hem optat pel sistema d'autoconsum. Això ve motivat per unes limitacions legals. Si produeixes més energia de la que estàs consumint, l'hauries de vendre a l'exterior, però el preu de compra és un preu inferior pràcticament al de producció, amb la qual cosa no interessa. I guardar energia seria antieconòmic perquè el tema de les bateries, per molt que estiguin de moda i sembla que siguin la panacea, incrementen molt els costos de producció. En quant a energia renovable, hem triat dos models, el de solar fotovoltaica i el de minihidràulica. No hem optat pel sistema eòlic, de moment, perquè a Tarragona, a pesar que sembla que faci molt de vent, resulta que necessitem unes velocitats mínimes de vent, que són a partir d'uns 4 metres per segon, i la veritat és que en els estudis que tenim de les estacions meteorològiques properes resulta que aquests vents no es donen fàcilment. Us vaig explicar el que han fet realment a Ematsa. A Ematsa, a fetge d'avui, tenim dues instal·lacions muntades d'energia solar, una aquí a Sant Pere i Sant Pau, que encara que després fora us ensenyaré una part, aquesta no la podreu veure perquè està a les cobertes dels dipòsits. Hem instal·lat 13 quilowatts pic. Això no vol dir que produeixen 13 quilowatts a l'hora, sinó que en el moment solar a millor latitud del planeta produirien 13 quilowatts. A la realitat això es queda sobre uns 8-9 quilowatts de producció real. L'altra està muntada en un dipòsit que en diem Maspanxer, d'aquí de la zona del Callà, és molt més petitona i dona 3 quilowatts pic. Avui en dia n'estem muntant una de nova, que a final d'any estarà muntada, al dipòsit de Pallaresos de Jardins Imperi. Aquest és una concessió una mica diferent. Tothom té la idea que les plaques solars s'han de muntar a la nostra latitud, mirant cap al sud i a 42 graus d'inclinació. Això és veritat. Però hi ha d'altres possibilitats, que és orientar-la est-oest, de forma que cada placa individualment produeix una mica menys de rendiment que si estigués orientada al sud, però en canvi la curva és més aplanada i comencen a produir més prompte i deixen de produir més tard, en funció de la curvatura de l'altura del sol. L'altre que vam començar a muntar farà 4 o 5 anys, perquè ens passa el temps, és el tema de picoturbines. Picoturbines són aquelles turbines de petita producció, entre 25 i 100 watts, bàsicament. Les dues primeres se van muntar, una està muntada a la Rambla, per tema d'instal·lar una sèrie de carregadors de telèfons mòbils. L'altra està al carrer Mallafé i Guaix. Funcionen aprofitant l'energia cinètica de l'aigua que funciona per la xarxa, provocant una caiguda de pressió i el que aconsegueixen és produir quilowatts en aquesta caiguda. La tercera es va muntar per un ús de consum propi. Tenim una sèrie d'analitzadors en continu a la xarxa i aquest és el que alimenta un d'ells. I fa un parell d'anys vam muntar una nova turbina. Aquesta està situada a Sant Pere i Sant Pau, l'ensenyaré després. Què aprofita aquesta turbina? Tenim uns dipòsits que tenim allà darrere i un dipòsit que es va fer nou aquí davant. L'alçada de diferència entre un dipòsit i l'altre són 7 metres de caiguda i els litres d'aigua que passem d'un dipòsit a l'altre són aproximadament uns 69 litres per segon. Això, perquè us feu idea, vol dir que cada dia traspassem entre un dipòsit i l'altre uns 6.000 metres cúbics. Aquesta diferència de cota més aquesta aigua que som capaços de passar provoquen, teòricament, una obtenció d'energia de 4.769 quilowatts. A la realitat això no es dona, perquè hi ha pèrdues de rendiment de les tuberies, pèrdues de rendiment de la maquinària, oscil·lacions de la columna d'aigua dintre dels dipòsits i estem produint sobre uns 2.900 quilowatts hora. L'avantatge sobre l'energia eòlica és que cada hora, durant 24 hores, durant 365 dies, obtenim aquests 2,9 quilowatts. En canvi, la solar és molt maca, però
el pic el tens a les 12 a les 13 hores, però a les 8 del matí o a les 10 de la nit no hi ha energia que valgui. Això és la turbina, que us ensenyaré després. Està muntada en línia. Aquí hi havia un enllaç, però no el ficaré, que és, podem veure el que està produint de forma contínua i ara veuríeu que això, que més o menys està produint sobre els 2.020, 800 watts. Tot això que us estic dient, al cap d'un any ve a produir uns 65.000 quilowatts. Al Departament d'Operacions, en els nostres equips de bombeig, les nostres captacions, n'hi gastem 1.287.000. O sigui, tot aquest esforç simplement representa de moment un 5%. La nostra idea és que això no s'acabi aquí. L'any que ve tornarem a apuntar 10-15 quilowatts pico més i així com tinguéssim espais, anirem creixent en aquesta producció. Però l'altra part del projecte és, ja que anem per les energies renovables, intentem que la nostra flota de vehicles també sigui sostenible. Hem apostat pels cotxes elèctrics. De moment tenim uns 12 vehicles. La nostra idea és acabar sobre uns 36 vehicles elèctrics i per a poder-los endollar necessitem punts d'endoll. Quin tipus de punts d'endoll pels vehicles elèctrics hi ha? Hi ha els de càrrega normal, carguen entre 2 i 4 quilowatts, els de càrrega semiràpida entre 7 i 22 i els de càrrega ràpida que carguen a partir de 50 quilowatts. Aquí a Matsa n'hi tenim instal·lat un de càrrega ràpida, que és apte per a 2 vehicles. N'hem instal·lat ara 9 de recàrrega semiràpida, que serien aquest d'aquí, i després 4 de recàrrega lenta, que són simplement endolls, com el que podríeu tindre a casa. En paral·lel vam fer tota la infraestructura perquè tota la flota pugui carregar i la idea és anar-la ampliant, així com els cotxes de combustible fòssil els haguéssim d'anar substituint, els passarem tots a elèctrics. I per la meva part, aquí s'acaba. Això és tot el que us havia d'explicar del projecte en aigua.